Com esteu? Els pròxims dies encara s'accentuarà una mica més l'ambient d'estiu al migdia. Temperatures lleugerament més altes aquest dimecres a la majoria de comarques. Només en algunes comarques del sud baixarà una mica el termòmetre. Tot això amb predomini del sol i només alguns núvols baixos costaners a primera hora o alguna boira a la Catalunya central. De fet, durant tota la setmana hem de seguir amb aquesta mateixa dinàmica d'estat del cel. I les temperatures dels pròxims dies encara podrien pujar fins i tot una mica més de cara a dijous i divendres. Per tant, migdies molt càlids. En canvi, a primera hora, temperatures que seran tan o més baixes que aquests últims dies a l'interior i al Pirineu. Bastant de contrast entre les temperatures de primera hora i del migdia. De cara al cap de setmana, probablement hi hagi més variabilitat i les temperatures reculin una mica, però no serà ni molt menys una baixada clara o significativa. I per últim, destaquem també que aquest dimecres hi haurà una mica de vent de garbí a la costa, sobretot a la costa central i especialment en sectors del sud de la Costa Brava. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les vostres fotos.